em diuen Adriana Algeciras i vull fer el conte d'Àlex i Gandhi. Hi havia una vegada un xiquet amb el seu gos que vivia en un manicomi i l'habitació de Gandhi, que és el xiquet, tenia barrots d'or, televisió de pantalla plana, wifi d'alta velocitat, tot tipus de luxe. I també vivia en el seu gos, Àlex. Una vegada, avorrits de la seva vida, es van passar per un guàrdia i van eixir per a veure un partit de futbol al Brasil, que al Brasil el futbol és molt important. Mentre eixien i anaven al camp, van fer un amic, el qual, quan van arribar al camp, no tenia entrades. Aleshores, el que van fer és que Àlex i Gandhi van entrar a les seues entrades i, corrent, van colar-se en els vestuaris per a distraure el guàrdia. Aleshores, el seu amic va entrar per els vestuaris i, com no hi havia guàrdia, va poder parlar amb el seu jugador de futbol favorit. Després, els tres junts van poder veure el partit i tot va acabar bé. Quan van tornar al manicomi, Àlex i Gandhi es van donar compte que els seus pares estaven molt preocupats i, com eren els propietaris del manicomi, havien enviat un detective a buscar-los. Adeu.